Bona nit, el Vallès Oriental es prepara per viure un Nadal atípic marcat per la pandèmia. Tot i això, són diversos els municipis que preparen activitats segures. Avui a l'Hangar ens fixarem en el cas de les Franqueses del Vallès, que ha presentat aquest mateix dijous la campanya Viu el Nadal a les Franqueses. En parlarem a l'espai de l'entrevista amb Marina Ginestí, regidora de Cultura del municipi. I a la secció del dia seguirem parlant de temes relacionats amb el Nadal, en aquest cas del pessebre vivent que organitza l'associació juvenil La Figa de Riells del Fai. L'entitat vol celebrar-lo també aquest any, això sí, seguint totes les mesures de seguretat per la Covid-19. La Sònia Torres parlarà avui a la maleta cultural d'aquest i altres projectes del grup amb Albert Carreras de l'associació juvenil La Figa. Farem també un cop d'ull a les xarxes socials, com sempre, i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. L'Ajuntament de les Franqueses ha presentat aquest dijous la campanya Viu el Nadal a les Franqueses, una campanya que aposta perquè els veïns i veïnes visquin aquestes dates consumint els comerços i restaurants del municipi. Seran un Nadal i Reis diferents, marcats per les mesures de seguretat degut a la pandèmia de la Covid-19. Els Reis d'Orient tornaran a arribar en helicòpter a les Franqueses, però per culpa de la pandèmia no podran ser rebuts per centenars de persones tal com era habitual. De fet, Ses Majestats aquest any sobrevolaran el municipi primer i un cop a terra aniran en cotxe per diversos carrers perquè la gent els pugui veure des de casa. És un dels exemples de com de condicionada estarà l'època nadalenca a les Franqueses. L'Ajuntament ha presentat aquest dijous la programació prevista. La principal novetat és que s'unifiquen tots els actes previstos en una sola programació i que s'aposta per unes celebracions de proximitat i en petit comitè. Nosaltres sempre diem que les adversitats ens surten noves oportunitats i aquest any, tot i que en un format que caldrà veure cap a on evoluciona, perquè hem de tenir en compte que potser hi ha hàbits que han arribat per quedar-se. Hem donat forma a una única campanya amb una sola imatge que aglutina tot el que té a veure amb el Nadal. Viure totes aquestes festes al municipi, és a dir, començant comprant tot el que es pugui en el municipi, evidentment, tot el que es pugui, tot el que, perquè encara dins del comerç encara tenim algun sector que no podem comprar en el municipi, però mirar de fer vida en el municipi i gaudir de les festes en família en el municipi. La programació de Nadal començarà el dia 1 de desembre amb dos tallers i finalitzarà amb l'arribada dels Reis. Es faran tallers per decorar la mà franquesina amb materials que tenim per casa i per crear un fanalet. L'11 de desembre tindrà lloc l'encesa dels llums de Nadal a les 6 a Bellavista i a les 7 a Corró de Vall. El mateix dia es podrà lliurar la carta als Reis en 4 bústies repartides pel poble. El dia 20 es podrà fer cagar el tió en un acte pel qual caldrà reserva prèvia i l'1 de gener hi haurà concert d'any nou amb l'Orquestra Meravella. Doncs per conèixer més detalls d'aquesta campanya de Nadal de les Franqueses m'acompanyarà al plató la Marina Ginestí, ella regidora de Cultura de les Franqueses. Benvinguda. A vosaltres, gràcies. Comencem, si et sembla, destacant una mica el lema, no?, d'aquesta campanya, una de les idees del lema d'aquesta campanya, que és la proximitat. Aquest any heu volgut apostar per aquesta paraula. Per què heu volgut apostar per aquesta idea? Bueno, proximitat en tots els aspectes. En els aspectes de no et moguis de casa per respectar les mesures sanitàries, en el tema de compra al municipi per ajudar al comerç, que no està passant per un bon moment. En tots els aspectes volem que les Franqueses, els mateixos ciutadans, ajudin al comerç, ajudin a crear activitats o a participar de les activitats d'una manera segura. I això ho hem basat en el tema de la proximitat. Són temps difícils, però no per això hem d'oblidar una campanya de Nadal, no per això hem de deixar de fer coses que s'han de fer d'una altra manera, però s'han de fer, crec que s'han de celebrar. Ara anirem desgranant a poc alguna d'aquestes activitats, però a grans trets parlem d'un programa molt diferent dels que estem Totalment. Habituats, amb moltes activitats virtuals, aquestes eines telemàtiques que ens estan ajudant tant, i amb, òbviament amb la pandèmia, no?, que marca una mica aquest programa de Nadal. Totalment, la pandèmia marca el programa.
Per sort o per desgràcia, tenim les noves tecnologies que li hem de treure suc, perquè per desgràcia les mesures sanitàries no ens permeten tindre aquest contacte físic que té les festes nadalenques i tot el que és la celebració d'aquest Nadal, i llavors apostem per unes activitats online, bàsicament, a través de la web, a través de streamings, a través de YouTube, on es faran diferents tallers, familiars, sobretot, perquè ho destinem tot molt al públic infantil i familiar, i a través de també el butlletí, a través de les xarxes, tothom haurà d'estar molt atent al dia a dia per anar veient les coses que es van fent. Parlem dels presencials, que n'hi ha pocs, però sí que hi haurà algun acte presencial. Comencem, si et sembla, amb aquesta encesa de llums, que s'ha convertit ja també en una tradició. Hi haurà actes a Corró de Vall i a Bellavista. Què teniu preparat en aquest sentit? Bueno, l'encesa de llums abans es complementava pues, amb una decoració amb uns tallers en decoració de fanalets, no?, per ja encetar una miqueta el Nadal, i s'acompanyava per diferents activitats amb la col·laboració de LF Comerç, i això ens permetia fer una festa de tota una tarda, i al final es rematava doncs, amb l'encesa dels llums de l'arbre, en aquest cas de la plaça de l'Espolsada i de la plaça Major de Bellavista, i això ho hem volgut mantindre. El que passa que no podem fer-ho com abans, no? Perquè no podem aglutinar la gent, no podem fer les mateixes activitats, els nens no poden pintar, no poden fer coses per penjar l'arbre, i per tant apostem per una encesa online. No? L'alcalde farà l'encesa in situ, allà en l'arbre, i a través de les xarxes retransmetem aquesta encesa. I llavors hi haurà una rua que passi per alguns carrers del poble, animant a la gent a que encengui els balcons, que encengui tot el que tingui a casa seva, que dies previs haurem fet tallers per decorar casa seva, per decorar els balcons, amb material reciclat, perquè aquesta és l'altra cosa. Tu pots fer tallers, però quan és in situ els hi dones tot el material, i de l'altra manera és molt més difícil, no? I hem buscat una alternativa bona, creiem. I després posem aquesta rua, enllaçaríem les dues enceses dels dos pobles i animar la gent que es quedi a casa i que disfruti d'aquest moment que serà en directe. I després tenim la col·laboració de la Coral Xaramella i el Cor Camins i l'Escola Municipal de Música, on faran també uns concerts amb nadales enmig del directe, diguéssim. Abans d'aquestes enceses, ja de cara a la setmana que ve, ja comencen a haver-hi propostes, aquest concurs infantil de dibuix i un concurs d'entitats, també. Sí. No sé si en podem explicar algun detall més. Sí, tant. El que passava era que una de les primeres activitats que es feia per Nadal era pues, la Fira d'Entitats, no? I la Fira de Nadal. Allà participaven la majoria d'entitats del municipi, muntaven un estand, era promoció, participaven de coses del poble, hi havia una fira, la gent passejava per allà. Això no és viable, per tant, hem buscat l'alternativa, i en aquest cas doncs hem buscat la participació de les entitats amb una aportació d'un vídeo, on aquest vídeo serà valorat per un jurat i el guanyador rebrà el premi que anteriorment s'havia donat com el millor estant, doncs ara serà el millor vídeo. I també fèiem un concurs infantil que el guanyador era la portada del següent any de les activitats d'aquesta fira d'entitats. Anem a l'any nou, en el concert d'any nou. Aquest any està previst també que n'hi hagi. Suposo que entenc que, depenent també de totes les mesures de seguretat que hi hagi en l'àmbit dels teatres, en aquest cas, què teniu preparat en aquest sentit? Bueno, les franqueses l'1 de gener ja està com molt instaurat i la gent ho sap, i el teatre s'omple cada any, des de ja fa, no recordo quin any, per veure el concert d'any nou. És un espectacle molt, molt, molt dirigit a estrenar l'any, a festes nadalenques, a celebrar-ho, i és molt festiu. Clar, això no ho volíem perdre. I el que passa que ens hem d'adaptar a les mesures vigents que hi hagin en aquell moment de cara a l'aforament del teatre. Estarà tot regulat, complirà tot normativa. Pot ser que, clar, l'aforament sigui doncs, del 50%, no? O del 30%, depèn com estiguem. Clar. Llavors això ens haurem d'adaptar. Ara ja es poden comprar les entrades, normalment els altres anys volaven, aquest any entenc que també volen, perquè ara per ara estan al 50 i per tant es gastaran abans.
Tot dependrà, això que dèiem, del nivell d'aforament que es pugui omplir en aquell moment. Tant al teatre com a les diferents activitats. Les d'online, lògicament, no hi ha problema, però les que són presencials, com per exemple seran els Reis, també tot es basarà en el moment que estiguem i en les mesures que tinguem. Anem a la nit de Reis. Molta gent s'està preguntant com arribaran els Reis a les Franqueses aquest any. Com ho heu organitzat? Doncs pel meu cap no passava la idea de que no hi haguessin Reis a les Franqueses. Per tant, havien d'haver-hi Reis a les Franqueses com fos. Llavors, la primera cosa era de com els nens entreguen les cartes, no? S'ha buscat una alternativa, que és posar una bústia en els diferents pobles, on quedarà instaurat com a bústia reial i el nen podrà dipositar la seva carta allà. D'aquesta manera no hi ha contacte i no ens enganxem els dits si hi ha alguna mesura que no ens ho permeti fer, com que encara no està definit segons el Procicat, però sí que ens han orientat una miqueta i en aquest aspecte compliríem normativa. Aquesta bústia estarà instaurada des del dia de l'encesa d'arbres fins al dia 5, vull dir que hi ha molts dies per entregar les cartes i estaran en quatre punts concrets del municipi. A partir d'aquí, un cop la carta està entregada, hem d'esperar que vinguin Ses Majestats. I com no, a les Franqueses, com sabeu, Ses Majestats arriben amb helicòpter. I aquest any no podria ser diferent. Per tant, aquest any els Reis arribaran amb helicòpter, aterraran en un punt concret de les Franqueses, que no sabrem, només ho saben els Reis, i a partir d'allà començarem una rua per tots els carrers. En l'aterratge hi haurà l'alcalde, que entregarà la clau, perquè això, si no, no poden entrar a les cases de tots els ciutadans de les Franqueses, els entregarà la clau, els entregarà el pa i els entregarà la sal, com és tradició. I l'altra novetat, a part de passar per tots els carrers de les Franqueses i d'aquesta manera fas que la gent es quedi a casa i no es mogui, o almenys intentarem que això sigui, ho demanem, això ja recau segons la responsabilitat de cada un, doncs fas que els Reis puguin fer una ruta. Lògicament no una cabalgata com sempre, no hi hauran les magnífiques carrosses, però tindrem uns cotxes espectaculars que gràcies a Classic Car podrem lluir i els Reis aniran amb cotxes per molts carrers. De fet, faran 28 quilòmetres, si no m'equivoco, 28 quilòmetres per les Franqueses. Clar, això implica una durada i això implica que tu veuràs passar el Rei. I no t'hi podràs acostar, no el podràs tocar, no, però el Rei el veuràs. I a més el veuràs el dia 5, que és el dia que toca. Entenc en aquest sentit, doncs, que la crida és que la gent, les famílies, vegin els Reis des de casa, si és possible. I per aconseguir-ho també i perquè sigui com més pròxim, hem aconseguit que gràcies a vosaltres, i crec que ja ho puc dir, tinguem una retransmissió en directe d'aquesta arribada dels Reis per al municipi a través de l'helicòpter, que sobrevolarà les Franqueses durant mitja hora, tres quarts, perquè tothom el pugui veure. I BOTV ens farà el directe perquè així els nens vegin aterrar l'helicòpter, vegin que els Reis estan a les Franqueses i que comencin la rua, i més tard veuran passar els Reis per davant de casa seva. Llavors jo crec que és important aquest punt perquè apropa la gent i apropa la gent a lo que és la rua i a més facilita que la gent es quedi més a casa, que és lo que demanem, perquè per sobre de tot volem uns Reis, un Nadal amb seguretat. Perfecte, doncs sí. BOTV, doncs, que també posarà el seu granet de sorra perquè puguin arribar els Reis a les Franqueses i perquè es puguin veure, puguin gaudir d'aquesta festa amb seguretat. No t'ho pots imaginar, el que us ho agraeixo, perquè crec que és molt important i que és un dia que no podíem fallar, els Reis no podien fallar i a les Franqueses no fallaran. Marina Ginestí, regidora de Cultura a les Franqueses, gràcies per haver-nos acompanyat. Estarem molt atents a totes aquestes activitats que teniu sobre la taula per aquests dies que venen. Gràcies. Molt bé, a vosaltres, merci. La Sareb, l'anomenat banc dolent, ha cedit a l'Ajuntament de Granollers 17 pisos que el consistori podrà gestionar durant 4 anys com a habitatges de lloguer social. L'acord ha estat ratificat aquest dimarts per unanimitat al ple. És el principal tema de portada d'aquest dijous al diari Som Granollers.
A l'edició d'avui del SOM destaquem el conveni que l'Ajuntament de Granollers ha aconseguit signar amb la Sareb després de mesos de negociacions. Un acord celebrat unànimament per totes les forces polítiques del consistori que suposa la cessió de 17 habitatges propietat de l'anomenat Banc Dolent al consistori per tal que es puguin gestionar des del municipi com a lloguers socials. Aquesta cessió de 4 anys ha estat, doncs, rebuda com a molt bona notícia per mirar de pal·liar les dificultats d'accés a l'habitatge de moltes famílies. Aquests 17 pisos, però, són una part ínfima dels 192 pisos buits de grans tenidors que la Generalitat té censats a Granollers i que, segons les lleis aprovades pel Parlament, s'haurien de posar precisament a disposició de lloguers socials. La realitat, però, en què s'han trobat els ajuntaments és que quan han intentat incoar una sanció a aquests grans tenidors, els tribunals han dictat només tenint en compte la protecció de la propietat privada i gens la situació d'emergència habitacional que viu el país. Aquesta llunyania de la ciutadania que sovint mostra la justícia també és present a les sales de violència de gènere, on sovint s'hi jutja la víctima. Aquesta setmana, amb motiu del 25N, al SOM també publiquem les dades del Partit Judicial de Granollers, que mostren com el canvi de personal als jutjats ha comportat que s'atorguin més ordres de protecció per a dones maltractades, quan fa uns anys Granollers era la cua del país en ordres d'allunyament o de comunicació. La doctora en dret, Encarna Bodelón, assegurava que aquestes situacions sovint s'expliquen per una forta pàtina ideològica de l'extrema dreta als tribunals i així la ciutadania cada dia se sent més desenganyada amb la suposada justícia. Com cada dijous a la secció del dia parlem de cultura, avui amb l'associació juvenil La Figa de Riells del FAI. L'entitat prepara aquest any una nova edició del Pessebre Vivent, això sí, seguint totes les mesures de seguretat per la Covid-19. La Sònia Torres parla d'aquest i altres projectes del grup amb Albert Carreras, de l'associació juvenil La Figa. Bona tarda i benvinguts a la Maleta Cultural. Avui ens acompanya l'Albert Carreras, de l'associació juvenil La Figa de Riells del FAI. Bona tarda, Albert. Bona tarda. Explica'ns, primer de tot, per qui encara no us conegui, qui sou? Som l'associació de joves de Riells del FAI, que es van crear, podríem dir, ja fa uns 5 anys. I la nostra idea és donar aquest dinamisme de joves que faltaven al poble, donar-li més vida a l'esperit popular. Quin és el vostre objectiu? El nostre objectiu és això, donar més vida i donar-li aquest toc que faltava. Sí que hi havia moltes associacions que es dedicaven a fer ja festes, fer concerts i fer coses, però faltava un component juvenil que s'agafés tot aquest jovent que hi havia en el poble i se l'impliqués en alguna cosa. I bueno, aquest ha sigut l'objectiu, no? Agafar els joves del poble i donar-los-hi un lloc on aferrar-se, un lloc on organitzar ells mateixos les coses. I quina ha sigut la resposta dels joves de Riells del FAI? Som bastanta gent i ha sigut bastant... Sí, som uns quants, no sabria dir ara mateix el número. Quants voluntaris vau començar amb l'associació i quants en sou ara, més o menys? Més o menys... Podríem dir... Hem crescut, ara no sé, diria els números, podríem dir de 10 a 15, no sé, ben bé. Però sí que hem anat en augment, que hem anat creixent, i tenim joves de tant com del poble, com de Vigues també, i la veritat que hi ha un bon dinamisme dintre l'associació i no es va tirant endavant i hi ha ganes de fer moltes coses. I amb la pandèmia, com ho esteu portant? Què és el que esteu fent i si heu hagut de canviar alguna de les dinàmiques? Suposo que una mica com totes les associacions, no? Hi ha hagut un daltabaix d'activitats, han baixat de... En general no s'ha pogut fer res aquest any, és un any que podríem dir mort. I aquest any, de veritat, nosaltres tampoc hem fet res. S'ha parlat, s'ha intentat... però ha sigut molt complicat, lògicament, i no, aquest any no es pot fer res. Quines són alguna de les coses que heu pogut fer aquest any i que heu preparat? Què hem preparat? Preparem, de moment, l'únic que podem fer és el Pessebre Vivent, que el farem el 19, d'aquí uns pocs dies, el 19 de desembre, però durant l'any ha sigut impossible perquè no ha donat peu al virus a fer res.
Vosaltres heu recuperat algunes tradicions que s'havien perdut al municipi i també n'heu creat algunes de noves, no? Quines són aquestes tradicions que heu recuperat i quins són els nous projectes que teniu a l'associació? Hem recuperat el pessebre vivent, com he dit ja, que és una tradició que feia, tots teníem el record dels avis, els pares i nosaltres de petits que el fèiem, i la veritat hi havia ganes de tornar-lo a fer, de tornar-lo a engegar, i de moment ja portem uns anys, 3 anys fent-lo. I a més, també es va recuperar una festa que es feia, que era la neteja del pou de la plaça, que es va fer 2 anys, si no recordo malament, que consistia en netejar el pou de la plaça, i es va vestir també en una festa, un mercat, i es diu Prop, es va fer 2 anys. I aquestes són les dues tradicions que vam recuperar, com a associació hem recuperat. I com a associació, quines heu creat de noves? Com a associació juvenil, doncs, tenim la vessant de festes també, i en altres pobles veïns, per exemple a Vigues es fa la festa primavera, nosaltres hem volgut començar aquestes festes primaveres, ja fa bastants anys que la fem, des dels inicis, si no vaig errat, i crec que seria la que hem anat fent. A més, també col·laborem amb el FaiFest, que és un festival de música que també ja fa bastants anys que es fa i que també és una cosa que ha anat arrelant al poble i que ha quedat. Com deies abans, heu recuperat, una de les tradicions que heu recuperat és el pessebre vivent, però aquest any el fareu? Ja heu començat els assajos? O com ho esteu fent amb la pandèmia? La nostra idea és tirar endavant, perquè és una cosa bastant estàtica i que permet bastant aplicar totes les mesures que ens són necessàries. I sí que s'ha hagut de canviar, hem eliminat escenes, hem afegit escenes, s'ha canviat els recorreguts, adaptant-nos sempre a les mesures per poder seguir endavant, poder tirar endavant tot aquest projecte, ja que tampoc fa tants anys que es fa i creiem que si es deixa de fer un any ja es perd aquesta empenta que havia agafat. I com ho fareu? Veurem els protagonistes amb mascareta? Com serà? La idea és que sí. Lògicament, sempre que es pot, mascareta. I intentaran dissimular, lògicament, perquè un pessebre vivent no sé si és gaire... queda gaire bé, però tothom amb mascareta i mans distància, mascareta sempre aplicable. Quin serà l'escenari? Des del primer any que vam començar ho fem a la rectoria, allà al poble de Riells, i la veritat és que ha anat molt bé perquè ens permet fer un circuit circular i, bueno, la veritat és que la gent està molt contenta de l'ambient, del caliu que li dona, perquè és un lloc tancat perimetralment, no tancat, i que el ser també un element important al poble, que la gent se sent bastant seu, ens dona aquest punt de... Bueno, aquest punt de anem a fer una cosa pel poble, no? I anem a fer... Sí, una cosa que és maco. Quins són els canvis més significatius? Que deies que hi havia canvis en les escenes, quins són els canvis? Com he dit, hem hagut d'eliminar escenes i canviar-les de lloc, perquè hi havia escenes que els fèiem en passadissos estrets i no es poden haver aglomeracions i, per tant, hem hagut d'eliminar-les. Hem afegit escenes en llocs amples, com afegim un mercat ara, perquè el que permet és que la gent vagi circulant i no es pari a veure l'escena en si, sinó que circuli i vagi a la següent directament. I també el que hem fet és reduir els grups de gent que entraran i hem eliminat els fragments de l'Evangeli que es recitaven, i sinó que simplement hi haurà Nadales perquè la gent vagi circulant. Quanta gent necessiteu per fer el pessebre vivent? Bona pregunta. Molta. La veritat és que els que estem dia a dia organitzant-ho som uns quants, no gaires,
però el dia del pessebre crec que una quarantena de gent, no com a figurants, sinó com a, ja sigui com a guies, com a venda d'entrades, vestuari, i som, hi arribem. Hi ha molts municipis que han decidit suspendre activitats com aquestes. Per què vosaltres ho heu decidit tirar endavant? Jo crec que és una mica això, no? Acabem de començar, som novells, i quan s'engega un projecte, en el moment que l'has de parar, després tornar-lo a engegar, és molt complicat. I hi ha un punt d'això, de voler seguir endavant, i hi ha l'altre punt de que per Nadal poca cosa s'ha fet molt poca durant l'any, i per tant hi ha aquest punt de es poden fer coses, no? No cal que la vida es pari, tot el virus, sinó que amb les mesures de seguretat podem avançar el dia a dia. I per tant hi ha aquest de nosaltres volem seguir fent coses, volem seguir fent coses pel poble, volem mantenir l'activitat, tot i el virus i tot i tot. I per tant, sempre que ens sigui possible, tirem endavant. I l'organització, com ho esteu preparant? Com us esteu trobant? Com esteu fent les reunions? Com esteu fent? S'estan fent reunions virtuals i presencials. Les presencials només així és impossible. I per tant, el que fem és, són les virtuals serien les més genèriques i les presencials només en moments puntuals on s'hagi de veure l'espai, on s'hagi de col·locar les coses, perquè és impossible fer-ho virtual. I els assajos? Els assajos, no fem assajos. El pessebre, com que nosaltres funcionem per voluntariat, som tots voluntaris, per tant, la gent té molta cosa a fer, tenim tots moltes coses, i per tant no fem assajos. El que fem és el mateix dia al matí, quedem, muntem, s'ho es queda tot organitzat, i llavors a la tarda, una hora abans, poder, tothom col·locat i mirem com queda. El problema, les coses són així, quan és voluntariat no pots preveure gaire temps de la gent, perquè si no... Quins dies us podrem veure, Albert? Nosaltres fem un dia, aquest any ho farem el dia 19 de desembre, a la tarda. Doncs moltes gràcies, Albert, per acompanyar-nos i ens apuntem la data per venir-vos a veure. Moltes gràcies. A tu. El repàs a les xarxes socials avui el comencem amb aquesta proposta cultural pel proper 13 de desembre de Sardanistes de Granollers. El Teatre Auditori de Granollers acollirà un concert de cobles i coral amb la principal del Llobregat, la Cobla Ciutat de Granollers i la coral Ensemble Edea. L'entrada serà gratuïta, però caldrà reserva prèvia. Seguim ara amb aquesta piulada de caganers de Caldes en referència al futbolista Diego Armando Maradona, que ha mort aquest dimecres a l'edat de 60 anys. Aquests tres caganers de l'argentí són el seu particular homenatge a aquest esportista. I avui acabem el repàs a les xarxes socials amb aquesta fotografia compartida a Instagram per l'usuari Aranyoner. Una fotografia del cel ennuvolat a les Franqueses del Vallès, avui que ens ha acompanyat un dia de pluja i núvols. Doncs així acabem. Nosaltres tornem demà, com sempre. Bona nit.